a vegades que en aquest programa hem hagut de canviar de plans, doncs perquè hi havia fets sobrevinguts que així ho requerien. I avui, en aquest programa, avui és un d'aquests casos. Aquesta setmana ens deixava l'escultor Joan Ferrés Curós i avui li hem dedicat el programa. Benvinguts al Mac Express. Ja ho veieu, és la gegantesa del barri de La Caixa. Quim Monturiol, encantada de tornar-te a veure i de que estiguis aquí al Mac Express avui que fem aquest homenatge a en Joan Ferrés Curós. Igualment, gràcies a vosaltres i sobretot per en Joan. I tant. Explica'ns com el vas conèixer, com va ser aquesta trobada que va donar aquest resultat. De fet, el fet que naixés aquesta gegantesa va ser una casualitat. Bàsicament perquè estàvem assajant aquí a la plaça, al barri, el dia abans de la festa, amb la gegantesa vella que teníem, que l'havíem fet des de l'esplai, per tant era una gegantesa molt rudimentària, i just a la nit abans, a les 10 de la nit, quarts d'11, que estàvem assajant, ens va caure a terra, un dels balladors era una mica aficionat, ens va caure a terra i va quedar absolutament trinxada de la cara. Clar, no teníem altra solució, la festa era l'endemà, vam anar a tocar el timbre d'en Joan a quarts d'11 de la nit, que em recordo que va baixar, pobre, que ja anava en pijama, i bueno, quan va veure que estava tan xafada va dir que no hi havia cap solució, va dir, estava fet a miques, i menys en 24 hores, era impossible arreglar-ho. Però com que teníem una còpia de la careta de la cara, doncs va dir que fent-ho així, sí. Per tant, l'endemà de matí, primera hora, ell ja era aquí, es va posar a treballar, li vam arrencar la cara trencada, li vam afegir la nova, va fer tot el retocat, es va pintar, i l'endemà al vespre el gegant ballava i ningú se'n va assabentar que havia passat això. Però bé, com que tothom deia que la gegantesa era tan lletja, en Joan va dir, home, però no us heu plantejat de fer-ne una de nova? Dic, home, si poguéssim, rai. I ell ens va dir, si voleu, jo us ho faré. Teníem un any de vista, teníem un any de temps, bueno, ens vam començar a moure, evidentment el primer que havíem de fer era veure com carai finançaríem això, en Joan ja va dir que per la seva part cap problema, que ell doncs ho feia desinteressadament, però clar, el cap és, diguem, només una part, faltava doncs tota la resta, l'estructura, que havia de ser d'alumini, l'alumini és molt car, havien de fer, doncs, buscar qui ens feia els vestits, qui els cosiria, qui el pintaria, qui faria el motlle, qui faria la còpia doncs, de fibra de vidre, i tot això és un procediment llarguíssim. Bueno, ens hi vam posar fil a l'agulla entre el grup d'esplai i les jovins d'aquí del barri i vàrem anar a trobar doncs, bé, l'Ajuntament per veure si ens podien ajudar amb una petita subvenció per poder pagar totes aquestes despeses que no teníem maneres de poder assumir. Cal dir que el 90% d'aquesta gegantesa es va fer amb col·laboracions, diguem-ne, desinteressades, amb gent voluntària. Començant per en Joan, que evidentment sense en Joan no tindríem figura, i acabant doncs, per l'última persona, que varen fer els últims retocs del vestit, cosint doncs, jo què sé, l'últim detall, l'últim botó, l'última sanefa. Per tant, doncs, pràcticament tot, el 90% d'aquest procés, va ser fet dintre d'aquest local i en el taller d'en Joan, i a més, doncs, fet sobretot per mans voluntàries. Tot això que expliques, Quim, em penso que queda recollit en un llibre. Sí, vam fer tota aquesta experiència de fer l'àlbum amb tot el procés. Anem a veure'l? Anem a veure'l. Som-hi. Bé, aquí tenim el dibuix original que ens va fer en Joan Ferrés una mica amb l'esbós del que havia de ser la gegantesa al barri de La Caixa, i a partir d'aquest dibuix, d'aquesta idea doncs, que va tenir ell i consensuada doncs, per tothom, li va encantar el dibuix, vam començar a treballar ja per fer el que és tot el procediment, tot el procés de construcció. No? A partir d'aquí, clar, nosaltres també amb tota la gent que van contribuir a fer aquesta gegantesa, la majoria de la gent ho van fer de forma voluntària, de forma altruista, diguem, sense cobrar, i per això també després vam fer un llibre amb les fotografies de tot el procés que recollia doncs, totes aquestes persones que havien intervingut. No? I aquest llibre després també doncs, va ser l'obsequi que vam fer-los com a agraïment doncs, per la seva aportació cadascú amb la seva tasca. Evidentment en Joan Ferrés el més important, perquè si no tenim la figura original, si no tenim l'escultor, no tindríem gegantesa avui. No? Però després hi ha també tota una altra feina al darrere, que a vegades no es veu, que és la construcció de l'estructura, tot el que és el pintat, el que és l'emmotllatge, el que és el retocat, el que és les modistes que varen fer el vestit, etc etc. No? Per tant, hi ha tot un procés molt llarg darrere de tot això. Però, evidentment,
sense la voluntat d'en Joan Ferrés per fer-nos aquest magnífic cap de gegantès original, doncs no hauríem pogut començar aquest procés, ni molt menys. No? Aquí, en el llibre aquest, com us deia, doncs hem fet una mica el recull de tot el procés. Evidentment, el procés comença amb el modelatge, en aquest cas en fang, en el taller d'en Joan Ferrés. Això estem parlant que era l'any 2011, per tant, en Joan Ferrés ja tenia aquí doncs, 86 anys, i es va oferir voluntàriament per fer aquesta figura, malgrat que deia que ja feia molt que no feia figures tan grans, no? Perquè l'última que havia fet era la de mossèn Cinto Verdaguer. Es va posar a treballar, vàrem haver de menester uns 250 quilos de fang per poder fer aquesta peça, perquè era una peça important, i evidentment, com que la va fer en el seu taller, vam haver de reforçar un dels cavallets que tenia perquè aguantés aquest pes, i de passada també ja idear un sistema perquè quan ell acabés la seva feina, quan ell acabés l'escultura, la donéssim ja per bona, poguéssim després transportar-la, perquè l'havíem de traslladar, en aquest cas aquí al barri de la Caixa, on es faria tot el procés del contramotlle i el motlle per poder fer la reproducció en fibra de vidre. Això és una mica tot el procés que vam seguir, i a partir d'aquí, doncs bé, amb una colla de voluntaris, en aquest cas doncs, amb 6 monitors de l'esplai, perquè com deia pesava 650 quilos, més l'estructura de fusta, es va portar, doncs, traient-lo del seu taller, es va portar fins aquí al local. I a partir d'aquí doncs, ja comença el procés, tot el procés del que és, en aquest cas, l'Àngel i en Jordi Serrat varen fer tot el procés del motlle per treure la figura doncs, amb fibra de vidre. Sempre van comptar amb la supervisió d'en Joan Ferrés, que anava baixant, doncs, no diré cada dia, però pràcticament cada dia, anava venint a veure com estava el gegant, com estava l'estructura. I hi ha alguna fotografia, aquí tenim en Joan, que està observant amb tot detall doncs, com es va fent tot el procés. No? Bé, un cop varen tenir la figura feta, en Joan el que volia era aprofitar l'original de fang per poder-lo conservar ell, poder coure'l i tenir-lo. Per tant, van procedir doncs, a treure fang, a buidar-lo per l'interior, però aquesta figura, com que ja portava molts dies aquí amb l'emmotllatge, s'anava esquerdant, el fang s'anava esquerdant, i finalment doncs, no va ser possible poder-lo conservar l'original. D'aquesta manera, el que van fer doncs, és treure una còpia amb guix, que és la còpia que té en Joan Ferrés en el seu taller, seria aquesta d'aquí, i aquesta és l'original de fibra, que és la que hem vist doncs, ja muntada. Bé, i a partir d'aquí doncs, tots els processos que van intervenir, el retocat, i a partir d'aquí el pintat. El pintat el va fer en Lluís Ailón, l'estructura també d'alumini, aquí tenim doncs, tot el soldat de l'estructura, tenim també en Joan Ferrés supervisant els plànols que tenim de l'estructura. Es havien de fer, evidentment, les mans, també primer en fang, després el moll, és a dir, tot el procediment una altra vegada, el mateix que es va fer doncs, amb el cap, i a partir d'aquí el retocat i el pintat. Tot el que són els complements, per exemple, la corona de la gegantesa, el pintat que, com dèiem, aquí ja tenim el cap pintat, que el va pintar en Lluís Ailón, i a partir d'aquí les modistes, que va ser doncs, a partir dels patrons de la Montse Caritx, les modistes van ser tot voluntàries d'aquí del barri i es va fer tot el vestit aquí dintre d'aquest local, amb màquines de cosir casolanes i tothom posant-hi doncs, de la seva part. I cal dir doncs, bé, que va sortir una gegantesa, jo penso, molt xula, no? Molt guapa. I evidentment queden els últims detalls, planxar la roba, posar-li unes arracades i finalment doncs, el dia de la inauguració, que va ser el 9 de juliol del 2011, i que vam fer doncs, lliurament un llibre com aquest a tots els voluntaris que varen intervenir. Pilar Ferrés, Pim, moltes gràcies per ser una vegada més aquí al MAC i més avui que parlem d'algú que tu coneixies bé, que era en Joan Ferrés. Ho fem davant d'aquesta escultura que es diu Plàcid, aquí a la plaça del Mig. Tu que el coneixies a nivell personal, però també ens pots fer pinzellades a nivell
del seu estil i de la seva manera de fer. Explica'ns una mica quin era l'estil d'en Joan Ferrés. Bueno, primer, mira, ara ja que estem en aquesta escultura, volia comentar que és una de les peces que ell estava més satisfet. Estava molt content, sobretot des de que havien remodelat aquesta plaça, que considerava que l'escultura havia estat col·locada en un lloc privilegiat de la ciutat. Deia, ostres, és que aquest, tal com està, dignifica molt el meu treball, perquè es pot veure de tots costats. Quan entres a la plaça et dirigeix la mirada. Vull dir, estava realment satisfet de la situació tan cèntrica i de l'espai que es havia creat al voltant d'aquesta peça, la Plàcida. És una peça dels anys 80, que l'original de Guix es conserva al museu i va ser gràcies a la col·laboració de Caixa Catalana, que abans havia estat aquí, que la van fer, ells van costejar el bronze i l'Ajuntament va fer l'urbanització de la plaça. Aquest nom Plàcida, podria pensar que és una mica com una pensativa, una noia que està reflexionant, aquesta calma que transmet, que també ajuda una mica a crear aquest clima d'aquest espai públic. Aquesta no és per això l'única escultura que tenim d'ell a la ciutat. No. Quines altres podem trobar? No, ell va treballar en camps molt diversos, perquè des dels pessebres, l'escultura d'exposició, també molta escultura religiosa, també amb molts encàrrecs, medalles, orles, a vegades trofeus, va fer de tot. Però sí que aquesta peça seria molt representativa d'aquest conjunt d'obra dedicat a la figura femenina que a ell li agradava tant. Aquestes dones, normalment una mica entrades amb cuixades, diguéssim, amb aquestes formes més simplificades. I bueno, és tota una gamma que, sobretot, aquest treball d'aquesta simplificació ho dedica a la figura femenina. En el polígon industrial anant cap al futbol, allà a l'Avinguda Europa, tenim aquell conjunt de dos obrers que es titula El Treball, que el concepte és diferent. Són figures masculines i poder, per les mateixes característiques del cos, les treballa en plans geomètrics, a vegades expressament accentuant uns angles, donant-los i també una certa virilitat. També seria una altra característica d'una part de la seva obra. Per mi és fruit de molta constància, de molt d'esforç i de molta força de voluntat, perquè no va tenir una vida molt fàcil. Sempre va viure aquí a Olot, no va poder ampliar estudis en altres llocs. Podríem dir que és un artista 100% d'Olot. Va començar als 10 anys a l'Escola de Belles Arts, s'hi va passar 20 anys com a alumne i posteriorment 15 més com a professor. En aquell temps, no els 10 però els 15, va entrar també en un taller d'imatgeria religiosa i allà també va continuar en aquesta temàtica uns 30 anys, primer a Cal Hostenc, després a la Carmelitana, després va anar també a l'Arte de Sant Rafael, al Santo Cristo, a les religioses, fins a arribar als 45 anys, que llavors es va permetre tenir un estudi propi, que continuava, des d'allà continuava fent encàrrecs per altres tallers, tot per l'art cristià, diferents, i també encàrrecs personals que agafava ell en el seu estudi. És una època de molts encàrrecs de familiars, de bustos, de retrats, compta amb més de 200 retrats de personatges i de famílies d'Olot, increïble. Hi ha des dels seus companys de l'Escola de Belles Arts, els amics, la família, industrials d'Olot, personatges coneguts, bueno, una llarga llista. En Ferrés era de realment una persona increïble, amb una potència de treball. Ell va treballar fins a l'últim dia. Contínuament, ara de gran, anava al taller a fer els seus encàrrecs o, si no, a casa seva a dibuixar. Sempre es proposava treballar com si estigués a la seva feina. Potser no feia les 8 hores, però 2-3 hores, 2-3 hores, contínuament, esbossos, dibuixos. Per la ciutat d'Olot encara tenia previst fer
havia fet uns esbossos per als sants que es volien col·locar a la façana de Sant Esteve, ja feia anys que els tenia fets, i també tenia un projecte d'un Sant Jordi que ell havia ideat per anar col·locat a la rotonda d'allà a la 10, que donava l'entrada a l'avinguda de Sant Jordi, que en diem avui. Vull dir que fins a l'últim moment es va mantenir actiu i viu i sobretot sempre pensant en l'escultura que era la seva vida. Pilar, hi ha una escultura, ara em parlaves de les escultures que podem veure aquí a Olot, però hi ha una escultura que segurament moltes persones que ens estan veient ara tenen en present, que és l'escultura de mossèn Cinto Verdaguer, que hi ha a la Mare de Déu del Món. També és obra de Joan Ferrés, eh? Sí, jo vaig conèixer aquest esbós quan preparàvem l'exposició, que li van fer una exposició homenatge al museu, crec que era l'any 2005, que van presentar en la mostra el petit esbós que ell ja tenia preparat. No sé si ja havia entrat en negociacions d'aquest futur monument, però sí que va ser al cap de poc temps d'haver vist l'exposició que es van moure alguns fils i que el projecte va tirar endavant. I va ser, jo crec que més que un projecte, va ser una aventura, perquè ell ja tenia quasi 85 anys, era una obra d'unes dimensions considerables, només pel fang, pel guix, per tot el que necessitava, i s'hi va llançar, bueno, amb molta afició, amb l'ajuda d'en Pere Claveguera i d'en Josep, que van ajudar una mica amb els motllos i a moure les peces, perquè tot era de molt de pes. Bueno, això és un privilegi i una satisfacció fer una obra així d'aquesta envergadura, que si l'endevinem a nivell de país donarà molta ressonància. I recordo entusiasmat quan explicava, doncs, quan va anar a la fundició a fondre el bronze, el trasllat allà dalt, tot era, bueno, és que va ser una odissea, que finalment va acabar molt bé i, bueno, va ser un punt de projecció per ell i també pel santuari i per la zona de la Garrotxa, vull dir, un 10 de total de publicitat i de donar a conèixer l'escultor, molt bé. Molta gent va nedar després a fer-se la fotografia al costat d'en Verdaguer. Quim, moltes gràcies per ajudar-nos a fer aquest repàs de la trajectòria artística d'en Joan Ferrés Curós i d'alguna manera també aquesta petita pinzellada molt subtil que has anat deixant també de qui era ell com a persona, que t'agraïm molt també. Gràcies. A vosaltres. Hola, Gep, què tal? Molt bé. Com portes el pol·len? Doncs mira, no massa bé, la veritat. Què ens portes avui? Doncs alguna cosa relacionada amb el pol·len, no ben bé, Tangerine, que vindria a ser una mandarina, pel·lícula que es passarà al Cineclub el 28, divendres 28, proper divendres. I és una pel·lícula, potser no és l'última d'en Sean Baker, però sí que és una pel·lícula absolutament notable, el que vindria a tancar una miqueta una trilogia que va fer. A Sean Baker el coneixem més per The Florida Project. I una pel·lícula amb el Willem Dafoe, però també amb una nena absolutament encantadora. Però Sean Baker el que té una cosa que és una de les grans virtuts és que fa un cinema social, però d'una manera molt particular, molt lluminós. Estem acostumats al cinema social del Dardenner, sí. Que has de patir, per dir-ho així. O sigui, que fa patir. Sean Baker t'explica una situació, perquè era de Florida Project, la nena era molt maca, però tots sabíem que al final acabaria la nena com la mare. Però tu passes amb una bona història. A Tangerine és una pel·lícula anterior a The Florida Project, des del 2015, i es retrata, bueno, retrata, és una història que dura pràcticament un dia, d'un migdia fins a la nit, de dos transsexuals que viuen a Los Angeles, a una coneguda cruïlla entre dues avingudes, la Highland Avenue i el Santa Monica Boulevard, que en Sean Baker viu amb la mira. No t'ho has hagut de mirar, molt bé. Bueno, hi ha coses clares que recorden, no sóc com tu. Estic xuletes. I doncs és una zona que ja és coneguda per prostitució de transgènere. No?
i precisament ell va anar a buscar una miqueta aquesta història, va conèixer dos, les dues actrius són reals, són noies que treballen allà, va contactar amb la Mia Taylor i després va conèixer-la, va presentar a la Titiana Rodríguez i elles doncs una miqueta doncs van actuen, però també assessoraven, perquè després anaven a la postproducció a comentar, a fer el muntatge, a dir, amb una subtrama armènia molt divertida, bueno, divertida. El tema és sòrdid, és que el tema és sòrdid, però hi ha un punt que ell hi fica llum, hi fica els colors, i a més una pel·lícula rodada amb iPhone. O sigui, no és l'iPhone que tenim nosaltres, evidentment, sinó que hi van ficar un adaptador que permet gravar en un format panoràmic, a 24 imatges per segon, però en el fons és un iPhone adaptat amb un joc així de saturació de llum per donar el que és la llum que necessitava els personatges, perquè a més els personatges són vius, enèrgics, i al moment allò que és que dius on t'ha sortit d'energia. I és una pel·lícula que és absolutament recomanable. És aquest tipus de cinema, o sigui, si agafem totes les, i agafen The Florida Project, és una pel·lícula fins i tot jo considero que millor, perquè de fet els personatges són del barri, unes tipologies que t'ho passes bé, que et fan riure, sense treure el que és la situació d'un cinema social molt interessant i una miqueta de les virtuts que té John Wick, una miqueta que és que hi ha pocs directors que expliquin aquests àmbits, aquest tipus de sector, aquests tipus de personatges marginals, que pràcticament totes les seves pel·lícules recull aquest àmbit marginal, perquè també ell també havia fet documentals i també veu una miqueta d'aquest món, del món documental. Això havia fet també una mica l'Almodóvar, no? Pepi Lucy Boom i totes aquestes que són, que és aquest món així com una mica... Sí, però és una miqueta com... De la nit i com... Però que li dona aquesta xista, sí, que ho fa divertit. No volia dir Almodóvar, no. Però sí que volia dir Chloe Zhao, de Nomadland. Directors que agafen, no actors, sinó persones reals que no estan interpretant, sinó estan fent la seva vida. Jo em recordo un amic meu que treballava en sociologia i havia d'anar a entrevistar un grup d'adultres i explicava, diu, la primera mitja hora que els agraves ja pots llançar-ho tot, perquè estan actuant com davant la càmera, però després ja no, la càmera ja deixa d'existir i acaben siguent ells. I una miqueta és aquest punt, no és això, perquè hi ha un guió, hi ha una... Però sí que al final el que acaben sent són ells mateixos i no és una interpretació, no és una impostura, sinó realment ser les seves vides. Molt bé, molt interessant, Jeff, gràcies. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Us agrada la cultura? Doncs teniu l'oportunitat de guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb spa inclòs al Segaró Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta com es titula l'escultura de Joan Ferrés que hi ha a la plaça del Mig. Repeteixo, com es titula l'escultura de Joan Ferrés que hi ha a la plaça del Mig. Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Sort! Aquest dissabte la Sala El Turín acollirà un concert d'excepció i es que rebrà la visita dels Key Art Ensemble, quatre joves amants de la música de cambra i virtuosos del saxo que han estat seleccionats com a Echo Rising Stars per la temporada 2021-2022, fet que els permetrà trepitjar els escenaris més importants del món. La cita a Olot és aquest dissabte a les 8 del vespre. Bon cap de setmana!
Thank you.